Bona tarda a tothom i gràcies per ser-hi aquí i en primer terme bon any, esperem que les festes passades hagin estat agradables per tots vostès i sobretot per aquest nou any, salut i sort en tot per vostès i les seves famílies. Iniciem aquest nou any amb ho farem al llarg de diversos mesos, iniciem amb una problemàtica que a tots ens afecta d'una manera molt important, que és l'impacte que l'activitat humana està tenint sobre el que és la Terra. Això ja som conscients que des d'un determinat moment, sobretot a partir del que és la il·lustració, el segle XVIII, quan hi ha un desenvolupament del que és la primera revolució industrial, aquest impacte ha crescut d'una manera notable, en molts aspectes, i tots som conscients que en aquests moments la realitat de l'impacte de l'activitat humana està sent la que és. Això va significar que, d'alguna manera, fa uns anys, el Premi Nobel de Química, el Paul Crutzen, senzillament, que va ser Premi Nobel de Química l'any 2000, va, d'alguna manera, identificar aquesta problemàtica sota un nom que és el nom d'antropocè, i això és un nom discutit, és un nom sobre el qual hi ha diversos punts de vista, però el que nosaltres volem al llarg d'aquestes xerrades, que les farem des de diversos vessants al llarg d'aquests propers mesos. Ara vostès tenen el programa d'aquestes tres primeres conferències d'aquest mes, ja tenim programades les del mes d'abril, les del mes de febrer, les de març i les d'abril, i també estem acabant de preparar les xerrades del mes de maig. Tot aquest seguit de xerrades vindran des del que és el món de les ciències de la Terra, de la geologia, del món de la química, del món de ciències del mar, des del que és també els estudis que en l'Institut de Diagnòstic Ambiental i Estudis de l'Aigua tracten sobre contaminació, concretament el que està significant en aquests moments, per exemple, el transport, cada vegada més, tant a nivell de transport urbà, a nivell del transport entre ciutats, el tema del low cost, els avions, etc. Hem de recordar en aquest moment el que sobretot el professor Ramon Margalef, en Pau Descansi, deia quan parlava d'aquest seguit de situacions. Diu, miren, escolti'm, abans, aquest abans ho deixem així, era preindustrial, el que hi havia era natura, hi havia homes, hi havia ciutats, pobles, etc. Ara, cada cop més, la situació s'està invertint i hi ha homes amb les seves ciutats, autopistes, carreteres, ports, etc. I hi ha natura, i la natura l'estem convertint en uns parcs, i a Catalunya tenim uns quants d'aquests parcs. Llavors, al final, et trobes amb aquesta situació. Hem volgut començar avui amb el doctor Valentí Rull, investigador de l'Institut de Ciències de la Terra, Jaume Almera, que ara fa un any aproximadament, José Luis, si no recordo malament, va fer el seu 50è aniversari. És un dels instituts més potents que el CSIC té en l'àmbit de l'estudi de les ciències de la Terra i té diverses branques de coneixement. El doctor Valentí Rull, ell és biòleg, doctor en ecologia, i ell dirigeix el que és el laboratori de paleoecologia, és a dir, d'alguna manera, el que és l'estudi de l'ecologia en el que és el passat. Ell ha dirigit forces projectes d'investigació centrats en tots aquests àmbits, i a més té una tasca i un vessant del qual cada vegada més científics hi són presents, de poder apropar la ciència senzillament al que és la ciutadania, que és l'objectiu també d'aquesta casa. Per tant, gràcies sobretot, Valentí, per ser-hi avui aquí i començar a plantejar-nos, a presentar-nos aquesta realitat que anirem desenvolupant des de diversos aspectes. La setmana que ve serà el doctor Joan Grimal, director de l'IDAEA, sobre el tema del canvi climàtic, el canvi global, l'efecte que tenim, i el dia 30 tindrem el tema de la toxificació de la geosfera per un altre científic de l'Institut de Diagnòstic Ambiental, el doctor
senyor Valentí Pinya. Per tant, Valentí, gràcies per ser aquí, gràcies a tots vostès per ser-hi, tant a les persones que estan aquí com a les persones que ens veuen per streaming. I de ben segur, com sempre dic, a l'inici d'aquestes xerrades, senzillament, si vostès es fixen, el logo d'aquesta casa, de la residència, són una mena d'interrogants que estan com tallats perquè la ciència el que sempre fa és preguntar. Trobem respostes, algunes es troben, d'altres, en fi, a vegades hi ha preguntes que queden sense resposta, però si més no, l'esperit de la ciència és aquest. Per tant, Valentí, moltes gràcies per ser-hi i gràcies a tots vostès. Molt bé. Gràcies per la presentació i gràcies per haver vingut a tots. Jo vaig posar un títol una mica per atraure una mica, no? La veritat sobre l'antropocè. Faré la presentació en català i les diapositives estan en castellà, per si algú li és més fàcil, no? Però aquest títol, a part de ser una mica titular periodístic, és veritat. El que a mi m'agradaria seria transmetre com està la situació de l'antropocè de veritat, perquè hi ha molta informació així una mica esbiaixada, interessada, no interessada, per gent que potser no és el seu i ho diu de la manera que pot o de la manera que pot causar més impacte. I no em refereixo només als periodistes, encara que els exemples que posaré són de periodisme, però és perquè veieu que el que li arriba a la societat, no? Perquè poques coses li arriben directament des dels científics, desgraciadament. La majoria els arriben a través de la premsa i de medis de comunicació. I de vegades hi ha interacció, però de vegades no. Llavors, com que l'antropocè és un concepte que s'ha extès molt, que ha transgredit la ciència i s'ha instal·lat a la societat i en molts àmbits de la societat. En aquest cas, per exemple, l'economia, però també la literatura, la filosofia i moltes altres disciplines, és un terme que ja per costum pràcticament hem acceptat, no? I ara veurem la veritat de la situació, de com està. Fixeu-vos que aquí, en aquest... Es veu el punter? Sí, no? Aquí diuen benvinguts a l'antropocè i aquí baix diu una nova edat geològica. Fixeu-vos en aquestes dues paraules, antropocè i edat, perquè després en vindran d'altres. Llavors diu, els humans hem canviat la manera que la Terra treballa, vol dir que funciona, més aviat. Ara hem de canviar la manera de mirar-la, no? De pensar-hi. I els humans ens hem convertit en una força de la natura i hem reformat el planeta a l'escala geològica, però els processos ara passen molt més ràpid que havien passat en el temps geològic anterior. Un altre, he agafat a l'atzar, he agafat allò que poses a Google una paraula, antropocè, en anglès o en castellà, i llavors agafo les primeres coses que em surten. I, per exemple, a la BBC deien això, el 30 d'agost de l'any passat, això és bastant recent. També parlant d'una nova edat geològica i sempre referint-ho a l'edat dels humans. Aquí teniu edat dels humans, aquí tornen a parlar d'edat, en relació a l'antropocè amb edat. Això és important que ho veiem i ja veurem per què després. I aquest és encara més recent y aquest ja és apocalíptic, ¿no? Bienvenidos al antropoceno, ya hemos cambiado el ciclo natural de la Tierra. Y llavors diu, un grupo científico acaba de confirmar que estamos en una nueva época geológica. Aquí estem a l'època, ara ja no estem a l'era, ja estem a l'època. Un grupo designado de especialistas ha decidido que el antropoceno comienza en 1950 con los residuos radiactivos de las bombas atómicas. Ni això és veritat. I coses que hem vist abans tampoc. Llavors hem d'anar al fons de les coses i veure què hi ha de cert en tot això, perquè la gent no estigui confosa. La Viquipèdia, una altra font d'informació molt important, que és quasi com
la Bíblia, no? Que tothom fa el que diu la Viquipèdia, vaja, això és el que va. El término antropoceno ha sido propuesto por algunos científicos para sustituir el Holoceno. Mentida, no está proposat per substituir l'Holocè. La actual época del periodo cuaternario en la historia terrestre, debido al significativo impacto global que las actividades humanas han tenido sobre los ecosistemas terrestres. El término antropoceno fue acuñado en el año 2000 por el ganador del Premio Nobel de Química, Paul Crutzen. Mentida. Aquest terme d'antropocè ja feia temps que el feia servir l'Stormer, que és el coautor del Crutzen. El que passa que el Crutzen, com que havia estat Premi Nobel, és el que s'ha emportat la medalla, no? I a més està viu i continua fent campanya. L'altre s'ha mort. Quien considera que la influencia del comportamiento humano sobre la Tierra en las recientes centurias ha sido significativo y ha constituido una nueva era. Ara ja estem a l'era. Aquí era una època, abans era una edat, ara ja és una era. Aquestes paraules en geologia no es poden fer servir com en el llenguatge quotidià. Són paraules que tenen un significat molt concret i són categories jeràrquiques, a més, de l'escala del temps geològic. Això ho veurem en detall més tard, però aquí m'interessa puntualitzar, perquè aquests termes els anirem veient i perquè els tingueu clars. Les unitats de l'escala del temps geològic tenen categories. Per exemple, una era és un conjunt de períodes, un període és un conjunt d'èpoques i una època és un conjunt d'edats. I això són termes que signifiquen això i res més. Si volem que l'antropocè formi part de l'escala de temps geològic, hem de fer servir termes geològics i, per tant, apropiats. No es poden fer servir en el sentit quotidià, que inclús podrien ser sinònims, segons com, no? Llavors, en geologia, una era acaba amb la terminació soic, un període gen, una època ce, en castellà ceno, i una edat cens en castellà. Per exemple, són cenozoico, neògeno, holoceno i calabriense. Si el concepte d'antropocè el volguéssim definir com una era, hauríem de dir antropozoic. No podríem dir antropocè. Antropocè és una època, res més. Si volguéssim que fos un període, hauríem de dir antropogen. I si volem que fos una edat, hauríem de dir antropocense. Si diem antropocè, o antropoceno en castellà, o antropocene en anglès, estem dient implícitament que estem parlant d'una època. I prou. Això s'ha de tenir clar. Això i aquestes terminacions d'aquí. Bé. Llavors, intentem dir la veritat sobre l'antropocè. Però si ho desmenucem una mica, quins serien els objectius particulars de cada part d'aquesta presentació? Doncs el primer seria analitzar l'origen i l'evolució del terme. Del terme i el concepte. El terme sí que el van introduir el Crutzen i el Stormer, però el concepte no. El concepte té més d'un segle i mig, un segle i mig aproximadament. Ja ho veurem. Després repassarem com està la qüestió de l'antropocè i diferenciarem el que està científicament acceptat del que encara està en procés d'avaluació. Llavors, explicarem els requisits i els protocols que es necessiten perquè l'antropocè sigui acceptat científicament a l'escala del temps geològic com una època, que és necessari perquè això passi. I avaluarem les possibilitats d'èxit. I al final comentarem i discutirem les principals crítiques científiques a la formalització de l'antropocè. I recalco de científiques perquè, com que l'antropocè està molt lligat a totes aquestes coses de canvi climàtic i contaminació i acumulació de residus i aquestes coses, i sabem que hi ha gent que no des d'un punt de vista científic, sinó des d'un punt de vista interessat, generalment econòmic o polític, està en contra d'aquestes coses, ens vol convèncer que això no està passant, això no ho analitzarem aquí. Aquí analitzarem només la part científica, d'acord? Aquesta presentació és eminentment conceptual. Què vol dir això? Això vol dir que no entrarem en detalls
canvi climàtic ni d'allò que he dit abans d'acumulació de residus, contaminació, acumulació de toxicitat, extincions, totes aquestes coses que es parla, perquè això ja s'anirà fent a les diferents xerrades que vindran després per especialistes que saben d'això. Aquí el que farem serà com una pinzellada conceptual que serveixi d'introducció per tot el que vindrà després, que serà amb més profunditat i més detallat dintre de cada àrea. Bé, els precursors, diguéssim, de l'ambientalisme i del conservacionisme actual, n'hi ha diversos, però aquest va ser un que és bastant notable, que era un diplomàtic, un polític nord-americà, el George Mash, que a finals del segle XIX va fer 2 llibres on resumia, fixeu-vos, estem al segle XIX, estem a l'època de les pel·lícules de l'oeste, i el senyor ja resumia en aquests 2 llibres com l'home, com els humans, ha transformat la Terra, com les activitats humanes han transformat la Terra. Aquesta va ser la primera recopilació i es considera el principi d'aquesta preocupació per l'ambient. Però ell encara no va dir res d'era, ni de període, ni d'època, ni d'edat geològica. Ell parlava només de la modificació de la Terra. El que realment va posar les bases perquè les activitats humanes, el resultat de les activitats humanes i la seva materialització en els registres geològics poguessin considerar una nova etapa de la humanitat, va ser aquest italià que era geòleg i capellà també. Una barreja que a Catalunya tampoc és estranya, no? I en aquella època. I aquest senyor ja, a més de reconèixer que la humanitat era una força geològica que estava transformant la Terra, a més es va preocupar per començar a identificar aquestes unitats que en geologia són les roques, que poguessin tenir manifestacions d'activitat humana. Això, clar, ell va fer aquesta obra del curs de geologia, que són 3 volums, i és bastant llarg, però si te'l llegeixes, està en italià, però es pot llegir perfectament, i fa una descripció que podria ser, si no fos per alguns detalls tecnològics, podria ser perfectament la descripció d'un geòleg actual. I els raonaments també. Són uns llibres completament científics, menys quan parla de Déu, perquè esclar, era capellà i creia en la creació i tot ho referia al moment de la creació. Ell no va proposar una època, com és l'antropocè, sinó que va proposar una era. I una era és un conjunt de períodes que a la vegada són un conjunt d'èpoques. O sigui que és una cosa de molta més magnitud. Perquè us feu una idea, la nostra era va començar quan es van extingir els dinosaures. El Cenozoic va començar amb l'extinció dels dinosaures. Llavors, des de llavors estem a la mateixa era. Per tant, proposar una era és una cosa ja de més magnitud que proposar una època. Però aquest va ser el pioner. El Stoppani realment és el que li hem de reconèixer el mèrit d'agafar totes aquelles preocupacions ambientals i dir, aviam si les trobo a les roques, i si les trobo a les roques llavors intentaré definir aquesta nova era. Poc després va venir aquest altre senyor dels Estats Units, que també era metge i geòleg, això sí que és raro, i en el seu llibre d'elements de geologia va prescindir del que havia dit l'Stoppani i va crear l'era psicozoica. Tot això, fixeu-vos que està entre cometes, i es posa entre cometes perquè quan un terme està formalitzat, o sigui, està acceptat, va sense cometes, és un terme que no cal posar-li cap èmfasi especial, però quan una cosa no està formalitzada, quan algun terme o algun concepte no està formalitzat, s'escriu entre cometes. Llavors, quan veieu cometes, vol dir que és alguna cosa que està o que no està formalitzada o que està en procés de formalització, però que no és un terme formal, científic. Llavors va proposar més o menys el mateix que el Stoppani, però no hi va fer tant èmfasis.
no es va dedicar tant a buscar les evidències. Ell va proposar, en termes una mica abstractes, que al principi de l'era psicozoica, que en deia ell, de psico, ja es veu d'on ve, no? Començava el Neolític, que és quan va començar quan es va extendre l'agricultura per tot el planeta, fa uns 12.000 anys, no? Llavors van sortir un filòsof francès que va crear el concepte d'atmosfera, perquè ell deia que el sistema Terra està composat per la litosfera, que són les roques, per la biosfera, que és la part viva, per l'atmosfera, que és la part gaseosa, però cada vegada més hi ha una altra esfera, que és la del pensament humà. I va crear aquest concepte de noosfera, que és una altra esfera que interactua amb les demés per regular el funcionament del sistema Terra. I llavors va venir aquest, el Vladimir Vernadsky, que és un geòleg rus, era un geòleg rus que és el fundador de la biogeoquímica, escrivia en rus, però és el fundador de la biogeoquímica, això ja suposo que sortiran xerrades posteriors, i ell li va donar la dimensió de l'escala geològica, en aquest concepte filosòfic de noosfera, i va dir que la Terra havia estat durant molt temps una geosfera, abans de l'aparició de la vida. Com va aparèixer la vida, va aparèixer la biosfera, i actualment la noosfera del Teilhard de Chardin doncs era una tercera etapa en el desenvolupament del sistema Terra. Geosfera, biosfera i noosfera. No va parlar ni d'eres, ni d'èpoques, ni de res, però va considerar una etapa superior, diguéssim, del desenvolupament del sistema Terra. Fins ara hem parlat d'eres. Ara va venir un que l'Alexei Pavlov, un altre rus, que va considerar que des de l'aparició de l'home es podria parlar del període antropògen. Fixeu-vos que totes aquestes coses que anem dient estan desconnectades unes d'altres. Les estic explicant en ordre cronològic, però ningú fa referència als anteriors. Tothom, diguéssim, fa el seu descobriment, no? Llavors aquest senyor va pensar que això no era una era, com deia el Stoppani i el Leconte, sinó que era un període. Ell li va dir antropògen, que és el nom que hauria de tenir si fos un període, no? I va pensar que aquest període podria haver començat amb l'aparició del gènere Homo. No hi ha la nostra espècie, l'Homo sapiens, sinó molt abans, amb els primers homínids. Després va venir el Thomas Berry, un altre capellà i historiador també, que en el seu llibre de la història de l'univers, des del destello primordial a l'era ecozoica, va definir una era un altre cop, però aquest concepte ja és una mica diferent, perquè ell diu que el seu concepte d'era ecozoica és el que vindria després de que, quan parem de devastar la Terra, no? Quan ens decidim a parar, si és que podem, llavors entrarem en una fase que ell en diu l'era ecozoica, que és una fase que la Terra i els humans, diguéssim, convivim en harmonia. Aquesta és la seva idea. I li posa era ecozoica per allò que us he dit de les terminacions de les divisions de la història de la Terra, no? Bé, i per fi arribem al que tothom cita i menciona quan es parla de l'antropocè, però com veieu, això té una història anterior i aquests ja ni era ni període, sinó que baixen una mica més i li posen època. Una època és més modest, diguéssim, que una era i que un període, però la definició és la mateixa, o sigui, no inventen res de nou, senzillament li canvien el rang a la unitat que es defineix, no? En lloc de dir-li era antropocè, li diuen època antropocena, que terminològicament és correcte, però com veieu està entre cometes perquè encara no està acceptat. Llavors, quan començaria? Perquè, esclar, una cosa és el concepte i l'altra cosa és des de quan dura això. Per ells, això començaria, com ha dit abans el Lluís, amb l'era industrial, amb la industrialització. Ells consideren que la segona meitat del segle XVIII, sobretot coincidint amb el desenvolupament de l'energia de la màquina de vapor, doncs és quan va començar el canvi. Després hi ha hagut més canvis
posteriors, però ells consideren que aquest podria ser el començament, encara que no es tanquen altres opcions. Bé, doncs ja sabem que l'antropocè ha tingut precursors. I això és en gràfic, la definició de l'antropocè segons el Crutzen i el Stormer. La segona meitat del segle XVIII seria més o menys a partir de 1750 i veiem que hi ha tota una sèrie d'indicadors d'industrialització i d'altres fenòmens associats que fan una pujada bastant forta, sobretot des de 1950, que hi ha una acceleració. Veieu que aquí comença i va pujant. Això, per exemple, això vermell és població, això és temperatura, això és concentració de CO2, això d'aquí és ús de l'aigua, això és extinció d'espècies, i totes veiem que van augmentant fins a més o menys a 1950, quan hi ha una acceleració que es coneix com la gran acceleració. És a dir, que aquí hi haurien dues fases. Una que és el començament d'aquesta tendència i l'altra que és l'acceleració. Tot això ho veurem després. Però el que és important que veieu és que cap d'aquests paràmetres són paràmetres que es trobin a les roques. I això ja hi farem èmfasis més endavant, però si parlem d'antropocè i si volem introduir noves èpoques, eres i períodes, hem de trobar les evidències a les roques, no a l'atmosfera. Tot això són evidències de l'atmosfera, de la biosfera, i quan estem en el món geològic, les evidències són les roques, estan a dins de les roques. Si volguéssim si no ens importés que fos un període o una època o una era geològica o no, doncs amb les de l'atmosfera aniria bé. Però ja que volen que sigui una unitat de l'escala del temps geològic, doncs aquests paràmetres en aquest cas no servirien, però tot això ja en parlarem. Bé, per resumir tot el que hem dit fins ara, la idea d'una nova unitat geològica, sigui del rang que sigui, caracteritzada per la influència global de la humanitat sobre la Terra, no es discuteix des de fa molt temps. Fa molt temps que es té present això i que es reconeix que això passa. Fa un segle i mig, més o menys, 140 anys aproximadament. Aquí, la majoria dels termes que s'han proposat, recordeu antropozoic, psicozoic, noosfera, tots tenen un prefix que indica la humanitat, que fa referència a la humanitat, o al cervell, com psico i no, excepte l'ecozoic. Això vol dir que hi ha un acord general en el concepte, que és un concepte necessari, però el rang d'aquest concepte dintre l'escala geològica no és homogeni, encara que la majoria proposen una era. Pràcticament tots aquests termes han caigut, s'han oblidat, excepte l'antropocè. El gran èxit de l'antropocè és que és l'únic que s'ha proposat fermament com un candidat o com un potencial candidat a formar part de l'escala del temps geològic. Tots els altres, per la raó que sigui, s'han anat oblidant i no han quallat. Per això parlem de l'antropocè. Llavors, hi ha un consens general, això pràcticament ningú discuteix, des del punt de vista científic estic parlant. El sistema Terra està molt afectat per les activitats humanes i fins a tal punt que això ja es comença a notar, o ja es nota fa temps, el registre geològic. El Santi Giral ens farà una conferència, em sembla que és al febrer, sobre quines són aquestes petjades que les activitats humanes ja estan deixant al registre geològic. Aquí només farem una pinzellada. La pregunta és si això justifica que es proposi la creació d'una nova unitat de l'escala del temps geològic. Aquesta és la gran pregunta. Això és el que aquí, en aquesta xerrada, analitzarem. Si la resposta és no, ja podem marxar tots. Si la resposta és sí, hi ha normes. No pot ser de qualsevol manera. Hi ha unes normes que s'han de complir. Quan ens venen a tocar a la porta a casa nostra, nosaltres decidim si obrim o no. Doncs els que van a tocar a la porta de l'escala del temps geològic els deixen entrar si compleixen les normes que hi ha perquè aquestes unitats s'incorporin a l'escala del temps geològic.
totes les ciències, i no només les ciències, però les ciències en particular, tenen una legislació. Totes tenen un material bàsic, que són les evidències primàries, o les evidències primeres, que en el cas de la química potser és la més coneguda, i la física, és la taula periòdica dels elements. Sense la taula periòdica dels elements no hi hauria física i no hi hauria química i no es podrien haver fet tots els avenços que s'han fet en aquest sentit, però per descobrir un mineral, un element nou i posar-lo aquí, allà on encaixi, ha de passar tota una sèrie de proves i condicions, perquè si posem una cosa errònia aquí, se'ns estirota tot. I per altra banda, tots aquests filtres que s'han de passar són necessaris perquè si no, no ens entendríem. Passa igual que amb el llenguatge. En el cas de la biologia va ser el mateix. Els animals i les plantes i els bacteris i tots els sers vius estan classificats i hi ha una classificació que també és jeràrquica, que comença amb el rialme, amb el fílum, la classe, l'ordre, la família, el gènere i l'espècie. I totes les espècies estan descrites formalment i acceptades i s'agrupen en gèneres i els gèneres en famílies, i etc. Això també es fa amb unes lleis i es fa amb unes institucions que són les que estudien cada cas i l'aproven o no l'aproven. Llavors això passa amb totes les ciències, però també passa amb un exemple molt evident és el llenguatge. Si el llenguatge tothom pogués crear paraules i tothom pogués decidir com es construeixen les frases com volgués, tampoc ens entendríem. Necessita haver-hi diccionaris que recullin els termes que estan acceptats i gramàtiques que ens diguin com s'han de combinar aquests termes perquè fem frases amb sentit. Llavors, perquè veieu que no és un caprici de la ciència ni de la geologia en particular, és una cosa que necessitem per comunicar-nos. I parlant de llengua aquí, això és una cosa curiosa, i és que cada any, suposo que ho sabeu, que l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat Pompeu Fabra tenen un observatori de neologia, que se'n diu, i cada any proposen 12 neologismes que després són votats públicament per internet, i el que guanya es tria com a possible candidat per formar part del diccionari. Doncs aquest any s'ha triat vegà, però fixeu-vos que antropocè ja es treu el cap per aquí, ja vol entrar al diccionari, l'antropocè. Bé, doncs, en el cas de la geologia i en el cas de l'antropocè, si hi ha una voluntat que l'antropocè formi part d'aquesta escala del temps geològic, les lleis estan recollides, les unitats estan recollides en la taula cronoestratigràfica internacional i les lleis les dicta una comissió que es diu Comissió Estratigràfica Internacional, que això ho analitzarem amb més detall. La Comissió Estratigràfica Internacional és una secció de la Unió Internacional de Ciències Geològiques i està dedicada exclusivament a cuidar que aquesta, com si fos, imagineu-vos que això és la taula periòdica dels elements, que això no es destiroti, que això sigui veritat, que això sigui que totes aquestes unitats i la jerarquia que ocupen i l'edat que tenen cadascuna sigui la correcta i sigui acceptada per tothom. Són els que regulen aquesta i fan les lleis que s'han d'aplicar perquè tots aquests processos tinguin lloc. Llavors, si agafem la part de dalt de tot d'aquesta escala del temps geològic, per no fer-ho massa pesat, és la part que estem ara. Ara parlarem principalment d'eres i èpoques per facilitar les coses, així no ens complicarem la vida. Ara estem a l'era que es diu Cenozoic, que no surt del tot aquí, però Cenozoic, i a l'època que es diu Holocè, dintre del període quaternari. Llavors, si us hi fixeu, aquí hi ha unes... Us fixeu que cada columna té dos noms. Per exemple, sistema i període estan a la mateixa columna, sèrie i època estan a la mateixa columna. Això ara explicarem per què. I després una altra cosa que us heu de fixar és que aquí, a la base de cada unitat, hi ha un clau
com un clau groc, que es diu el clau daurat, que és un punt que és l'edat de la base de cada unitat estratigràfica, que són aquestes d'aquí, i aquí està l'edat en milions d'anys. Llavors, tot això junt es coneix com taula cronoestratigràfica internacional i la part del temps, la part cronològica, és el que anomenem escala internacional del temps geològic. Aquestes unitats són vàlides per tot el planeta. Abans de començar a construir la taula cronoestratigràfica internacional, tothom descrivia les roques de la seva regió i li posava el nom que li semblava i després s'havien de correlacionar unes amb altres per veure quines corresponien a cada etapa, no? Però va arribar un moment que van decidir que s'havia d'homogeneïtzar tot i llavors, per exemple, en el cas de l'Holocè, les roques que corresponen a l'Holocè poden ser molt diferents i poden estar a moltes parts del món amb noms diferents, però són roques que pertanyen a l'Holocè i això és el que es vol, una homogeneïtzació. Llavors, primera característica, la globalitat. Les unitats estratigràfiques de l'escala del temps geològic han de ser globals. Una altra particularitat, una altra condició, és que han de ser la seva base ha de ser sincrònica. No podem... Imagineu-vos, per exemple, l'extinció dels dinosaures que hem parlat abans, que són a l'inici de l'era cenozoica. Si jo trobo una roca, en un conjunt de roques, que hi ha un límit en el qual s'extingeixen els dinosaures i comencen els mamífers, o comencen a abundar més els mamífers, i té 65 milions d'anys aquest límit, i vaig a una altra part de la Terra, a la Xina, allà on sigui, i continua tenint 65 milions d'anys, me'n torno a Alaska, et continua tenint 65 milions d'anys, jo ja tinc un límit que és global i sincrònic, pel qual jo puc assignar aquesta edat en aquesta era i dir que és un fenomen que va passar a tota la Terra. Si jo trobés que l'extinció dels dinosaures passa en un lloc als 100 milions d'anys, en un altre als 50, en un altre als 80, això no em serviria com a límit d'aquestes unitats perquè no és sincrònic. Això és el que es diu diacrònic. Llavors, el més important d'això és tenir en compte que aquestes unitats han de ser primer globals i després sincròniques. Això és fonamental. I després una altra cosa important és que aquestes unitats, per exemple, l'Holocè, el Plistocè, el Pliocè, encara que tinguin el mateix nom, el que us deia abans, poden ser una sèrie o una època. L'Holocè pot ser una sèrie o una època. Una sèrie si ho considerem una unitat cronoestratigràfica i una època si ho considerem una unitat geocronològica. Ara explicarem el que és cada cosa. Però també quedeu-vos en què el mateix terme pot tenir dos significats, un estratigràfic i l'altre cronològic. Què vol dir això? Això vol dir, abans ja us he avançat que la geologia treballa amb roques. L'evidència bàsica per l'estratigrafia, que és la ciència que estudia la successió de les roques i la seva disposició en l'espai i en el temps i la seva correlació, necessita roques. I aquestes roques les necessita per mesurar el temps. Llavors, aquí ve el sentit de les dues unitats. Una és la cronoestratigràfica, com hem dit abans, i l'altra la geocronològica. La unitat cronoestratigràfica és la roca en si. Si jo no tinc roca, no puc mesurar el temps, en geologia. Puc. Llavors, necessito una roca. I aquesta roca ha de tenir, no em surt la d'allò, aquesta roca ha de tenir una base i un sostre. Llavors, aquesta seria la meva unitat cronoestratigràfica, una unitat tangible, diu aquí, vol dir que es pot tocar. Llavors, si jo calculo l'edat de la base i del sostre d'aquest estrat, d'aquest cos de roca, per mètodes generalment radiomètrics, com per exemple el carboni 14, en el cas de l'antropocè seria el carboni 14, no? I d'altres, però bueno, aquest és el més popular. Llavors jo tinc l'edat de la base i l'edat del sostre i tinc un interval de temps, que és l'interval de temps que ha trigat aquesta roca en acumular-se, en formar-se.
Llavors, tinc una unitat geocronològica, que és intangible. Un símil bastant bo és un rellotge d'arena. El rellotge d'arena mesura el temps perquè té arena. Sense arena no pot. El temps passa igualment, però aquest rellotge no el mesura. Nosaltres necessitem saber si aquest rellotge d'aquí mesura una hora, nosaltres necessitem veure que tota l'arena ha passat d'un cantó a l'altre per saber que ha passat una hora. L'hora passarà igualment, tant si el rellotge té arena com si no, però nosaltres no podrem mesurar. Nosaltres que som rellotgers antics no podem mesurar. Igual passa amb geologia. Si no tinc roca, no hi ha interval de temps, que no vol dir que el temps no passi. Vol dir que no puc definir un interval de temps sense un interval de roca. D'acord? Això és important, molt important. Llavors, aquesta roca, ja hem dit, clar, ha de ser una roca física, tangible, real, i hi ha una sèrie de condicions, n'hi ha moltes més, però aquí farem una síntesi que és amb els conceptes principals que ens serviran per entendre el que després explicarem. Necessitem una secció tipus o un estratotip. Això no és res més que el cos de roca sobre el qual jo defineixo una unitat determinada. Per exemple, si vull definir l'antropocè, jo he de dir, doncs aquesta roca d'aquí, per mi serà l'antropocè i anirà des de tant fins a tant, amb temps. No? Llavors tindré la unitat cronoestratigràfica de l'antropocè, que serà aquesta roca, i la unitat geocronològica de l'antropocè, que serà el temps que ha trigat en formar-se. Això és imprescindible. I aquí està. I llavors, si jo tinc dues unitats, una superior i una inferior, el límit d'aquestes dues unitats ha de quedar clarament definit per la seva edat. I això és el que es coneix com GSSP, que són les sigles en anglès d'un concepte que veurem després, i és el límit fonamental que em serveix per definir la base de l'antropocè, en aquest cas, si volgués definir l'antropocè. I una altra cosa que necessito, molt important també, és que, esclar, per jo definir dues unitats diferents necessito que siguin diferents, no? Això vol dir de composició diferent. I composició diferent vol dir tant de litologia, que són les característiques físiques dels components de la roca, com químiques, com biològiques. Si jo tingués aquí el límit entre el Cretaci, si aquest límit fos el límit entre el Cretaci i el Terciari, doncs aquí tindria fòssils de dinosaures i aquí tindria fòssils de mamífers. Els fòssils de dinosaures s'acabarien aquí. Això és el que es diu un marcador estratigràfic. Necessito tenir, a més de la roca, de saber el temps que triguen a dipositar-se, de tenir la localitat tipus i de tenir aquest límit, necessito tenir aquesta diferència de composició. Necessito tenir marcadors estratigràfics diferents. Un marcador estratigràfic que em defineixi el començament d'això. Llavors aquests són els elements que necessitem per definir qualsevol unitat de l'escala del temps geològic. I això ho hem d'aplicar a l'antropocè. Això de tenir aquest GSSP que us deia abans tan important, que era tan important, que és la base de la unitat que vull definir, és tan important que on està aquesta base s'assenyala en l'escala del temps geològic, i abans ja us he ensenyat que s'hi posava un clau daurat, que és la traducció de Golden Spike, i aquesta és la raó de ser que hi hagin aquests claus daurats, no? Que vol dir que hi ha un GSSP, un límit entre dues unitats de temps conegut. I aquest GSSP és tan important que si anem al camp, en els llocs, en les localitats tipus, allà on s'han definit les roques, els veurem, de vegades en forma de placa, que seria la manera més senzilla, diguéssim, de vegades en forma d'un monument. Això és un monument que hi ha a la Xina, hi ha un geoparc al voltant, que és per assenyalar un límit entre dues unitats de temps geològic. O sigui, fixeu-vos si és important que hi fan cerimònies per inaugurar-ho i tot. Això és imprescindible. Llavors, què passa amb les roques que estan sota terra? Perquè estem parlant de roques, fins ara hem estat parlant de roques que afloren, no? Que les veiem,
o que les podem, amb poc esforç, les podem netejar, diguéssim, per veure-les. Però de vegades hi ha límits, com per exemple el límit entre el Pleistocè i l'Holocè. El Pleistocè és l'època de les glaciacions i l'Holocè és l'època en què vivim ara, quan des que es va acabar l'última glaciació i va començar un escalfament que encara dura, des de fa uns 12.000 anys més o menys. Llavors aquest límit l'han trobat l'han trobat amb això és un testimoni, que és un cilindre vertical que s'obté perforant les cobertes de gel de l'Antàrtida o de Groenlàndia. No? En aquest cas és un testimoni de Groenlàndia i a 1.492 metres de profunditat és on hi ha el GSSP, que equivaldria això de l'Holocè, la base de l'Holocè, que són 11.700 anys. Això només és perquè veieu que, encara que no tinguem la roca a l'abast, sempre hem de tenir aquest límit inferior. Això és obligatori. Bé, això és la llei, diguéssim, que hem d'aplicar per formalitzar o no l'antropocè. I qui s'encarrega d'aplicar-la? La Comissió Estratigràfica Internacional. Com està organitzada? Ara el que explicarem ara és què ha de passar, quines són les vicissituds que ha de passar l'antropocè per convertir-se en una unitat de l'escala geològica. Ha de passar per tot això. Aviam, la Comissió Estratigràfica Internacional té un comitè executiu que és de 4 persones, que són president, vicepresident, secretari i el president anterior. Això no és trivial, tot això és una cosa que després veurem la importància que té. D'aquest comitè executiu depenen una sèrie de subcomissions que estan ordenades per unitats de l'escala del temps geològic. Per exemple, quaternari, neogen, paleogen, aquí tenim el Triàsic, el Cretàcic i el Precàmbric. I d'aquestes subcomissions, aquestes subcomissions són més o menys permanents, ja veieu aquí que diu tarees a largo plazo, vol dir que s'ocupen de l'estandardització, de la definició precisa i inequívoca d'aquestes unitats i de les posteriors modificacions que hi pugui haver. Cada comissió analitza el seu període i pren les decisions corresponents. Però després, perquè no tinguin tanta feina, cada subcomissió té uns grups de treball que es diuen. I aquests grups de treball es concentren en límits particulars. Amb allò que us he ensenyat abans, que era el GSSP. Cada un d'aquests grups de treball s'ocupa d'un GSSP i el defineix, el caracteritza i després sol·licita l'aprovació. En aquest cas el que ens interessa, la comissió que ens interessa és la subcomissió del quaternari i el grup de treball involucrat és el grup de treball de l'antropocè. Aquest grup de treball és l'advocat de l'antropocè, és el que ha de defensar l'antropocè perquè sigui acceptat com a unitat de l'escala del temps geològic. Quin és aquest procés? Doncs mireu, primer, aquest seria el GSSP candidat, no? I això és el protocol d'aprovació i ratificació. El grup de treball treballa sobre el GSSP aquest i fa totes les seves propostes de definició, de l'edat que té, d'on es troba, quina és la localitat tipus, quin és l'estratotip, totes aquestes coses. I ho presenta a la subcomissió. La subcomissió vota. El grup de treball no té cap responsabilitat decisiva. El grup de treball és un grup d'això, de treball. Qui té criteris per decidir és la subcomissió. Llavors la subcomissió vota i si la proposta que porta el grup de treball, aquesta proposta, supera el 60% dels vots, la subcomissió ho passa al buró de la Comissió Estratigràfica Internacional. Aquest buró està composat pels 4 membres del comitè executiu que hem vist abans, més els presidents de totes les subcomissions, que són unes 20 persones més o menys, una cosa així. Un altre cop voten, i si això supera el 60% dels vots, es passa al comitè executiu de la Unió Internacional de Ciències Geològiques, i aquests són els que
ratifiquen o no la proposta que ha sortit d'aquí baix. O sigui que és un procés. Si això és ratificat, es publica en revistes especialitzades, en revistes de geologia especialitzades, i es marca, que vol dir que es posa el Golden Spike, aquella placa o el monument o el que s'hi vulgui posar. Llavors això, ara hem vist, que hem vist fins ara, hem vist quina és la llei, quins són els requeriments i qui l'aplica i com s'aplica. Què passa amb l'antropocè? L'antropocè és una comissió, és un grup de treball. Recordeu que el grup de treball és aquell que s'ocupa només dels límits i que té tasques de curt termini, normalment 4 anys. En aquesta comissió hi ha 35 membres i va ser constituïda el 2009. I aquests són els més actius. Aquests són els... Si vosaltres voleu conèixer un defensor de l'antropocè, de que l'antropocè sigui una unitat, una època en aquest cas, no? Doncs aneu a buscar en aquesta comissió, que a més hi ha el Paul Crutzen, aquí. I aquest, el Jan Salasevich, és el coordinador d'aquest grup de treball. No hi ha ningú que defensi tant i de manera tan vehement i tan global l'antropocè com aquest. O sigui que i formen part de la Comissió Estratigràfica Internacional. Ho dic perquè de vegades es veu, com que hi ha una mica de polèmica de si l'antropocè s'ha d'aprovar o no, de vegades es veu la comissió aquesta com a logro, no? Que no vol fer, que no vol aprovar, que no vol passar de cap manera. Doncs dintre d'aquesta comissió està aquest grup de treball que és l'encarregat d'anar pressionant. Aquest grup de treball de tant en tant va publicant, de tant en tant no, molt sovint, estan inundant, de fet, la literatura científica de publicacions, llibres, articles, de tot. Un dels principals és aquest, defensant la creació de l'antropocè o la inclusió de l'antropocè dintre l'escala geològica. Però això ja hem vist que no depèn de si ens creiem o no que les activitats humanes han transformat el sistema Terra, perquè això ja ho sabem. Això depèn de si hi ha una manifestació geològica, de si hi ha una unitat estratigràfica global, sincrònica, i si es pot definir un GSSP. Depèn d'això. Doncs aquest grup, des de que es va... M'he descuidat de dir una cosa, i és que es va constituir el 2009 i tenia el termini el 2016. Això també és important, l'any passat. Després ja ho veurem tot això. Doncs aquest grup es va trobar amb diferents possibilitats de definir l'antropocè. Esclar, ells van fer un anàlisi exhaustiu de totes les evidències que hi ha i es van trobar amb moltes possibilitats de definició de l'antropocè. Aquí estan ordenades des de la més recent fins a la més antiga. La més antiga és, us heu de fixar en aquesta, per la data, amb aquesta escala d'aquí, amb aquesta columna d'aquí, i per les evidències geològiques, els marcadors estratigràfics que proposen de la unitat, amb aquesta d'aquí. Llavors els passarem una mica de pressa, això el doctor Giral ens explicarà la seva xerrada en detall, però perquè veieu, hi ha un rang per definir l'antropocè entre 10 i 50.000 anys fins a 1950, i hi ha diferents versions. Per exemple, una de les més populars també són fa 8.000 anys amb el gran increment de l'agricultura i la ramaderia per tots els continents, i això tindria un marcador estratigràfic que seria l'increment de CO2 en els testimonis de gel que abans us he explicat, i aquest potser seria el més antic. I un dels més nous, aquest, per exemple, el del 1760 és la revolució industrial, i el marcador serien una cosa que es diu en anglès fly ash, que són cendres volants, que són el producte de la combustió dels hidrocarburs. Llavors, hi ha moltes roques repartides pel món on hi ha aquest tipus d'evidències, i també podria ser un marcador estratigràfic de l'antropocè. És a dir, quan comença l'antropocè? És una pregunta que encara no té resposta, o que la va tenir l'any passat. No una resposta definitiva, no? Però hi ha moltes possibilitats.
i van amb tot aquest rang. Un altre és 1950, 1945, amb l'explosió de les primeres bombes atòmiques. És a dir, quin és realment el testimoni geològic d'influència humana sobre el sistema Terra que ens pot servir per definir l'antropocè? Perquè, segons quin sigui, l'antropocè comença fa 50.000 anys o comença fa 50 anys. Llavors, tot això ho ha analitzat aquesta comissió, aquest grup de treball de l'antropocè, amb totes les ganes de formalitzar l'antropocè. Això ho passarem. I han decidit, l'agost del 2016, en el 35 Congrés Geològic Internacional que es va fer a Sud-àfrica, van decidir que situarien el principi de l'antropocè, o que proposarien que el principi de l'antropocè fos al voltant de 1950, amb allò que us he dit abans, que és la gran acceleració. Veieu aquí? Això seria... Això és crema de combustibles. El blau és petroli, el verd és carbó i el vermell és gas natural. I el negre és la suma de tots. Llavors, ells no posen l'origen, l'inici de l'antropocè a la revolució industrial, que seria per aquí, sinó a la gran acceleració, el 1950. I això coincideix amb les primeres explosions de bombes atòmiques que van van enriquir l'atmosfera, o moltes vegades van posar-hi per primera vegada materials radioactius com el plutoni, altres vegades van enriquir com el carboni 14, però sí que hi ha un senyal que es podria trobar a les roques, això encara està per veure, però és un senyal que es podria trobar a les roques, que seria un marcador estratigràfic per l'antropocè. Llavors, aquest és l'acord que han arribat els membres del grup de treball de l'antropocè. I això se li troben 3 defectes principals. Primer, que aquí no hi ha unitat estratigràfica. Aquí estan posant una unitat geocronològica, que vol dir una unitat de temps. I abans hem dit que en geologia no podíem mesurar temps si no teníem roques. Per tant, què hem de fer ara? Els indicadors que tenim, abans hem vist indicadors com l'augment de CO2, de l'atmosfera, l'augment de població, l'augment de cotxes, l'augment de temperatura. Aquí veiem l'augment de la combustió dels hidrocarburs fòssils. Tot això no són marcadors estratigràfics. Tot això són marcadors de processos ambientals, de processos que estan passant, que és veritat que estan passant, però el que hem de buscar, el que nosaltres necessitem és primer la roca i després el marcador estratigràfic. I després, un altre inconvenient important és que, clar, si aquesta gent haguessin situat al principi de l'antropocè o haguessin proposat al principi de l'antropocè fa 50.000 anys, hi ha moltes roques, des de fa 50.000 anys s'han sedimentat moltíssimes roques, tenim un cost d'evidència bastant important, no? Però si proposen que comença el 1950, tenim 60 anys, 70 anys de sedimentació. I aquests 70 anys de sedimentació que han produït? Han produït això. Això d'aquí. Això és un testimoni d'un llac. Llavors, ara, encara que han començat la casa per la teulada, perquè primer han definit la unitat geocronològica i després la cronoestratigràfica, o sigui, primer el temps i després la roca, quan hem vist que s'ha de fer al revés, no només van començar la casa per la teulada, sinó que a més ara, com que van triar aquesta data, ara es troben que no tenen roca. I ara el gran pas que han de fer és trobar aquesta roca, trobar l'estratotip, definir el GSSP, que seria aquest d'aquí, 1950, que els hi coincideixi, i trobar els marcadors corresponents que estiguin repartits per tot el món, que tinguin una distribució global. Això va passar a l'agost, en aquest congrés que us dic, de l'any passat, i llavors va ser quan van sorgir totes aquestes informacions periodístiques que us he presentat al principi, que els científics ja han decidit que l'antropocè ja ha començat. Ja ho veieu que la cosa està aquí. Si pensem en aquell procés que us he ensenyat abans,
de com és l'aprovació, de quin camí ha de passar la proposta per aprovar-se. Tenim aquí el candidat de GSSP, aquí tenim el grup de treball de l'Antropocè, aquí tenim la subcomissió que ha de votar, el buró que ha de votar i el comitè executiu que ha de ratificar. Doncs encara no hem sortit d'aquí. Estem aquí dintre. I la gran feina que tenen ara en aquest grup de treball és trobar la roca que tingui un GSSP a 1950 i que tingui totes les condicions que hem dit abans. Ells calculen que d'aquí 2 o 3 anys, o sigui el 2019 o el 2020, ja ho tindran. A partir d'aquell moment això podrà començar a pujar, però de moment encara no hi ha ni proposta. O sigui que quan us diguin que ja estem a l'Antropocè, que l'Antropocè ha començat i tot això, penseu en això. Quines són les principals crítiques que se'ls hi fan? I això és important perquè des del punt... Aviam, crítiques científiques, no crítiques polítiques ni econòmiques. No? Per exemple, a una companyia petrolera no li interessarà mai que es reconegui l'Antropocè, no? Ni el canvi climàtic ni res d'això. Jo hi he treballat en companyies petroleres. Empleat, no fent serveis, no els interessa per res. Llavors, però sí que hi ha crítiques científiques i aquestes crítiques venen d'aquí dalt. O sigui, aquesta gent encara no ha rebut la proposta, però ja els està dient als que fan la proposta, mireu que heu de cuidar això, mireu que heu de vigilar això, mireu que heu de complir aquesta condició. Els hi van dient a través d'articles científics, a través de llibres, els hi van dient. I aquests de moment van fent cas. Aviam, el concepte d'antropocè no deriva del registre estratigràfic, això és el que dèiem abans. No he trobat una roca i llavors dir aquesta roca quina és, a quin temps correspon. És nova, doncs així li dic antropocè, no ha passat així. Sinó que primer s'ha definit, no ha vingut d'una necessitat geològica, sinó que primer s'ha definit un interval de temps i després s'està buscant la roca. Llavors, no és en realitat un problema geològic, sinó un problema del desig de definir una nova unitat estratigràfica o una nova etapa de la humanitat. Això sembla que ningú pot discutir, no? Això ja ho hem dit, la majoria d'indicadors proposats no són marcadors estratigràfics, són productes de processos que passen al sistema Terra i que estan a l'atmosfera, als oceans, a l'aigua, però no està demostrat que estiguin a les roques, almenys de la manera que hi haurien d'estar. Llavors, allò que dèiem del rang, l'antropocè pot començar fa 50.000 anys o pot començar fa 50 anys. Això no és sincrònic. Per més global que sigui, no és sincrònic. Llavors, no podem posar un límit a l'antropocè. És una altra crítica que se'ls hi fa. Perquè les activitats humanes obeeixen a factors locals, històrics. Per exemple, l'agricultura no va començar tot arreu al mateix temps. A la Xina i a Mèxic, per exemple, es tenen notícies de fa 11.000 anys ja, que ja hi havia cultius de blat de moro a Mèxic, però a Europa no va arribar fins als 6.000, 7.000. O sigui que són molts anys de diferència com per dir que és sincrònic, per dir que és un límit vàlid d'una unitat global. Després també es diu, les activitats humanes i les seves conseqüències es van utilitzar per definir l'Holocè, que és el període en què vivim, que és precisament quan va començar l'agricultura. No les podem tornar a fer servir per definir una altra època. Després, això també ja us he avançat, el fet de triar el 1950 es van posar la soga al coll, perquè ara es troben sense roca. Llavors, clar, i definir-lo abans té el problema de la sincronia, no? O sigui que és un problema, ja veurem com l'arreglen, però ells han de fer una proposta, ara ja estan llançats. Això no vol dir que l'antropocè no pugui ser real, però la roca necessària perquè es formalitzi, diguéssim, s'hauria
encara s'hauria d'esperar milers d'anys perquè es formi. I, per tant, l'antropocè no seria una necessitat geològica, sinó una aposta de futur. I la geologia treballa amb el passat, no amb el futur. I després una crítica que se'ls fa també és que els membres d'aquesta comissió, perdó, no és una comissió, és un grup de treball, els membres d'aquest grup de treball i molta gent que defensa l'antropocè ho fa amb tota la bona voluntat de tenir un instrument científicament validat, com és un terme i un concepte, com l'antropocè, per anar a pressionar a qui correspongui a que deixi d'expoliar la Terra. Això té tota la bona voluntat del món, però això no és feina de la Comissió Estratigràfica Internacional, que és una comissió científica i concretament geològica, i no pot prendre decisions sota pressions polítiques, per més legítimes que siguin, o que les trobem. El cas és que l'antropocè, com diu aquí, vino para quedar-se, perquè amb tota la difusió que se n'ha fet, i amb tota la propaganda que hi ha, i amb tota la... Ara que el tira enrere, aquest concepte. I hi ha gent que pensa que independentment de la decisió que prengui la Comissió Estratigràfica Internacional, l'antropocè es continuarà fent servir. Més que res per definir aquests efectes de la humanitat sobre el sistema Terra. Inclús en el camp científic ja està bastant arrelat, perquè ja em direu si hi ha 3 revistes ja que tenen antropocè en el seu nom, 3 revistes científiques. Aquesta d'Anthropocene Review, una altra que es diu Anthropocene i una altra que es diu Elementa Science of the Anthropocene. O sigui que és una cosa que està molt arrelada i que és molt difícil de... Llavors l'expresident, el president passat de la Comissió Estratigràfica Internacional, que forma part del comitè executiu, se sent, el pobre home diu, com un faro que se li viene encima un enorme tsunami, perquè ara l'antropocè s'ha convertit en ortodoxia d'alguna manera, i el que és heterodoxa, el que està contra l'antropocè, que es veu que és dolent, és el que té problemes, és el que serà, potser serà perseguit perquè no es creu que la humanitat hagi canviat la Terra, no? O sigui, la cosa ja s'ha embolicat. Bé, per acabar, 2 diapositives més. Una, que què podem fer mentrestant? Perquè, esclar, això és un procés que ha començat, la proposta de l'antropocè ha començat, ha d'arribar al seu termini, s'ha de fer la proposta i ha de pujar tota l'escala de decisió. Però mentrestant, què podem fer? Doncs podem fer coses que són científicament correctes, coses que són científicament incorrectes o altres coses. Correctes és posar-hi cometes. Heu vist, en aquesta presentació heu vist tota l'hora l'antropocè amb cometes. És perquè us he dit al principi que era un terme informal. Llavors això, quan poses cometes en un terme, ja tothom entén que, està bé, podem fer servir, però és informal. Però això s'acabarà quan hi hagi una decisió, no? Que arribarà algun dia. També podem utilitzar un terme sense la terminació C, el seno, que, com heu vist abans, està reservat per les èpoques geològiques. Llavors, si nosaltres diem antropocè, ens estem referint implícitament a una època geològica. Si volem utilitzar un terme informal, podem buscar un terme que no acabi amb C, amb seno. Però això no fa ningú. Ni seno, ni zoico, ni res, cap d'això és formal. Però això no fa ningú. Si el terme és validat, l'haurem d'utilitzar obligatòriament. Cap problema. No? Cap problema. Si compleix la llei. Sí, però si no, no ho podem fer servir. Mai més. Després podem fer coses incorrectes, que són les més abundants, no? Utilitzar el terme sense cometes com si ja fos una època formal de l'escala del temps geològic. Si fem cas al País i a la BBC i al The Economist,
Doncs això ja ho podríem fer, no? Utilitzar el terme només en un sentit cultural, només per referir-nos no a cap unitat de l'escala del temps geològic, sinó a les conseqüències de les activitats humanes sobre el sistema Terra. Però això tampoc ho podem fer, perquè té el prefix aquest, C, no? Jo no puc dir, jo em dic Valentí, però no sóc el Valentí. Això no pot ser. I tampoc el que no podem fer, si el terme no és validat, és continuar utilitzant. I a part d'això, què podem fer? Doncs, bueno, tirar per una altra banda, no? Proposar l'antropozoic, proposar que és molt més que una època, que és una era, o l'antropogen, són alternatives. Jo no dic que això s'hagi de fer o no s'hagi de fer, són alternatives que hi ha. Si el sistema no ens permet formalitzar el terme, lluitem contra el sistema, no? Canviem el sistema, perquè el que volem és el terme. També és una opció. I això, ignorar la correcció científica i seguir el corrent. Això també és una opció. Però, de vegades ens perdem en polèmiques que no sabem on ens porten i perdem de vista l'objectiu principal. L'objectiu principal és que el fet que l'antropocè es formalitzi o no té res a veure amb el que està passant amb el sistema Terra i amb què el vulguem canviar o no. O sigui, nosaltres no hem d'esperar que es formalitzi l'antropocè per començar a actuar. Hem d'actuar. Després que l'antropocè es formalitzi o no, bueno. I això no és un problema científic. El que està passant amb el sistema Terra és la conseqüència del sistema econòmic global que hi ha actualment, que està basat en els beneficis immediats, el consumisme i l'utopia, perquè és una utopia, de creixement il·limitat. Moltes gràcies. Molt bé, Valentí.